L'alcalde de Gandia, Arturo Torró, i el coordinador general de Seguretat Ciutadana, Javier Reig, van participar ahir en l'assemblea que l'Agrupació de Voluntaris de Protecció Civil de Gandia va realitzar al Mercat de Gandia per tancar l'any i que va comptar amb més de 1.000 centenars de voluntaris assistents. El cap de Protecció Civil, Borja Grimalt, va donar a conèixer en l'assemblea el resum d'activitats dudes a terme pels voluntaris, tant els serveis realitzats com els actes on han donat suport i col·laborat, així com els cursos de formació que s'han programat i realitzat al llarg del 2013. L'alcalde de Gandia, Arturo Torró, va agrair la labor que realitza aquesta agrupació de voluntaris i va destacar la gran quantitat d'actes que a l'any es realitzen a Gandia i que no podrien dur-se a terme sense la cobertura dels voluntaris i voluntàries que formen Protecció Civil de Gandia.